Dona estrangera del primer disc de Manel. És una altra de les cançons que avui ha escollit el president José Montilla, que ens acompanya aquí al Tarda Tardà d'ICAT FM. És la primera de les entrevistes que fem per celebrar aquests 25 anys. Hi ha una cançó a la teva vida, com a tothom. Tothom té una cançó a la seva vida. I la teva és el Mediterrani del Serrat. Però això va portar un embolic mediàtic important, perquè va haver-hi... et van estar... em consta que et van fer una pregunta i et vas equivocar i en comptes de dir el Serrat vas dir el llac. Exacte, sí. Com va anar tota aquesta història? Pues això és... Et van agafar fora de joc. No, fora de joc, no és un lapsus. És com si jo et dic no és Jordi, sinó que et dic Joan. Sí. Això va passar, no? En una de les cançons que certament a mi són de les que més m'agraden, són de les cançons més antigues, més històriques, jo crec que de les millors del Joan Manuel Serrat, a qui conec molt i amb qui he tingut l'ocasió d'escoltar i de veure en moltes ocasions, no? Aquí a Barcelona, a Cornellà, a Mèxic, i sí, va ser un lapsus, això pot passar. És que t'ho volia preguntar